El govern invertirà 1 milió d'euros en dues obres hidràuliques històriques al municipi d'Es Mercadal. Una d'elles es du a terme al torrent de l'Arpa, on s'executa des del mes de juliol el projecte de millora del cau aigües abaix. L'actuació, valorada en 350.000 euros, afecta un tram de 230 metres quadrats i inclou la construcció de murs de formigó forrats de pedra als dos costats del torrent. L'altra intervenció, xifrada en 650.000 euros, consisteix en la substitució del col·lector d'impulsió del bombament de Fornells fins a Santa Victòria, l'eliminació de l'estació de bombeig d'aigües residuals de Set Salines, que donava problemes d'olors, i la remodelació de la de Fornells. El termini per executar aquestes obres és el 27 de gener. Perquè l'escola i la piscina que s'està construint en aquest moment aquí es pogués construir, era necessari l'actuació del torrent, perquè és que si no, a tota aquesta zona doncs, era una zona molt inundable i de cap de les maneres hauria pogut fer un equipament docent sense tenir el torrent totalment adequat. A causar el torrent ens dona seguretat i que permetrà desenvolupar tota una àrea de serveis d'equipaments municipals tan demandada per l'Ajuntament.